Molt bona nit. Com veieu, torno a ser presentador del programa. Aquest canvi és degut que l'imitador no sap interpretar cap altre presentador del ciència ficció. Ja ho diuen, quien mucho abarca, poco aprieta, i si no, con un platillo en la calle, a tocar la trompeta. Avui parlarem sobre l'humor, on bàsicament no ha canviat gaire, ja que la broma fàcil és dir puta Espanya o puta Catalunya. Ben bé igual no, perquè si aquests primers jugaven con los pareados, acabaven fusilados. Ara passarem a la part del franquisme, on si del caudillo voleu saber més, aneu a fer la idea que aquesta nit la passeu a Lledoners. Muy buenas noches, españoles de bien. Tengo algo muy importante que deciros. Hoy habrá toque de queda desde las 10 de la noche hasta las 6 de la mañana, que por lo visto hay una pandemia. Oye, director, ¿qué quiere? ¿No será usted un rojo? No, caudillo, el que passa és que això no és un discurs, és un documental presentat com a sense ficció, on hem tornat a contractar en Joan Salvat per aquesta edició tal i com l'hem ressuscitat a vostè. Mira, como veo que no lleva ningún símbolo fascista, no me puede haber resucitado. Quien de verdad me ha devuelto a la vida es el patriota de Santiago Abascal junto a Javier Ortega Smith y sus 52 escaños, sin olvidarnos de dos amantes de la ornitología. Así que ve cambiando la introducción esa de maricones que tenéis por una bien varonil del nodo, o llamo a la policía, los cuales vuelven a ser hombres de bien, y te acuso de preparar explosivos en tu garaje por tener unas pílulas de la pasada verbena. Y además, me han dicho que va a cambiar mucho la meteorología. Quin remei, no tenim prou feire com per envoltar l'estudi de gravació. Doncs vinga, la realització. Ja l'heu sentit, una introducció del nodo, i el seu estil, que després fem merdes de Polònia i ens cauran tantes querelles com presos polítics. Corren tiempos difíciles para la sociedad española, pero por suerte, gracias a la Virgen del Pilar y a la subida de la ultraderecha en Europa, ha vuelto de su mudanza nuestro gran líder, Francisco Franco Bahamonde, más reconocido como caudillo de España, que volverá a ser una grande y libre. Mientras tanto, la industria bolchevique de TV3, la cual obliga a los niños a hablar en catalán, ha llamado con gran interés al caudillo para una supuesta entrevista que acabará con la justicia de España cortándole su preciado testículo. Por la gracia de Dios nuestro Señor, como le ocurra algo al caudillo, don Santiago Abascal, al golpe de su caballo y con su revólver cargado, entrará por la diagonal con todas las fuerzas, sean terrestres, aéreas o marítimas, para acabar con el enemigo catalán, pudiendo ir después a por los vascos. ¡Viva España! El tiempo. Pujol sigue escondiendo dinero en Andorra. Molt bona nit. Bé, com heu pogut veure, el redactor del Nodo s'ha permès una petita broma que en realitat no ho és tant. Com que el Tomàs Escalpi de Badalona, on concretament la CUP va governar la passada legislatura a l'Ajuntament i li han demanat de fer la retransmissió. Ara sí, posem-nos seriosos, tal i com ha dit Franco en el gag anterior, tindrem una temperatura molt estable durant tot l'any, ja que mantindrem sol durant tot l'any, dia i nit, fent que, a més, haguem de mirar-lo fixament de manera obligatòria, així que tot l'any estarem cara al sol. Una petita broma que només haurà fet gràcia a les empreses de crema solar i de l'IBEX 35. Això és tot, ja ho sabeu, més informació a la 1, que al 324 ja és l'han tancat. Com a músic, qualsevol persona que no hagi vist mai res del règim no m'hi relaciona. Això fins que es desperten.
després del meu concert. Sí que és veritat que els músics van patir encara més que els ciutadans, o igual, les represàlies de la dictadura. Ara, d'humor, en fèiem igual. Tot i que no eren unes circumstàncies com per riure, en fèiem burla a través de les nostres cançons. Perquè, a més, jo tampoc he sigut algú molt animat, però tinc molt bon cor. Un cor ben català. Talleu, és bona. Vull dir, bona feina, gent. Merda, una mica més i la cago. Que amb el poc pressupost que en tenim, només faltava que Antoni Soler se'ns cobri drets d'autor. Que ja m'ha acabat. Jo que encara us volia explicar els meus viatges al Senegal, com cuidava els nens i totes aquestes coses. Una cosa, i si us canto una cançó? Perquè anima molt, així és per animar la gent. Vinga, va. I diu així. Per motius de salut, hem finalitzat l'entrevista amb el cantautor Lluís Llach per evitar una hibernació col·lectiva dels nostres telespectadors. A més, si l'edició d'aquest Sense Ficció ja tenia poc pressupost, hauríem hagut d'allargar el documental 20 vegades més per mostrar el recital. Disculpem les molèsties i tornem després de la publicitat amb l'expresident de Catalunya, Jordi Pujol. Aquí, a Mundo Deportivo ja tens la nova vaixella del Barça. Canivets, culleres i forquilles amb l'escut del Barça. Ja estan disponibles al teu quiosc de confiança. I recorda que els 100 primers compradors obtindran un dia amb Leo Messi. Recordá que vuestro dinero irá a parar a una asociación benéfica en Panamá a nombre de mi papá. La vaixella del Barça, ja a la taula a Mundo Deportivo. Si ets en Bartomeu no pots participar. Molt bona nit a tothom, no? Volia aclarir aquest comentari que s'ha fet cap a mi anteriorment, no? Perquè jo a Andorra, a més ja a comprar formatges amb el Júnior, no? No tinc per què pagar uns diners que eren de l'avi Florenci, no? Però això no toca. Molt bé. La veritat, no? És que a mi me feia molta de burla, no? Sobretot allà a Madrid, no? Que quan abans de signar allò del pacte al Majestic, em deien, Pujol i Nano, habla en castellano. Sort que és jove, no, vostè? Per cert, tu és l'Eudal, no? Sí, tu és l'Eudal, aquell noi de Sant Boi de Lluçanès, no? Encara vius a Mur, no? A la teva xicota, la Mar, molt bé. I teniu aquella bestiola, com es deia, que té 9 mesos i 7 dies, no? Escolta, que sé, no? Aquell noi que es troba als jutjats, no? Bàrteres, no. Villet, tampoc. Urdangarí, potser. Senyor Pujol, la bosseta es diu Messi. Això mateix, sabia que s'assemblava molt a mi, no? Baixet i problemes de la fiscalia. I també és el que ha sortit ara amb un anunci, no? Vol menjar, escolti, no vol veure. Sisplau, senyor Pujol, no es distrigui amb altres temes que no acabarem mai. Vols fer el favor de callar? Com ho anava a dir, no? A dir que ara es fa burla, no? Sobretot aquells nois del Polònia, que ho fan molt bé, Vivit aquell noi a Mataró, no? En Pep Plaza, que també feia Guardiola, Joan Gaspar, no? L'Alberto, escolta, l'Alberto és d'allà ben vida a Taradell, no? Que fa la festa major per Sant Genís, que Sant Genís, escolta, i el patró els Batalla, sap qui era notari? En Montull. Llàstima, no? Que es va llicenciar allà a la Universitat Juan Carlos I, perquè si no ningú m'hagués relacionat amb el 3%, no? Però això no toca. Per cert, ¿quién era la pregunta? Creo que España es un chiste ahora. Esto de que la gente no contraste gas natural es una vergüenza. Porque así yo no puedo mantener mi gata en Marbella para seguir poniendo crema Carlos Berlín. Ahora encima se baraja la opción de salir de la Unión Europea. ¿Qué necesidad hay de salirse cuando yo me incorporé sin someter a la población a ninguna votación? Y luego tengo el valor de decir que soy socialista. Pero bueno, creo que mi amigo Pedro está haciendo una legislatura media. Pacta con la gente equivocada, como el perro flauta del Coleta, pero luego pactando con lo del procés, que son los mismos que lo hace el presidente, cuando encima los encarcela en esto bueno, judío. Què en penso del mort? Doncs crec que sempre acaba sent el mateix, no? Perquè sempre ens riem d'aquells que ens reprimeixen de manera més contundent, però és que mira que no arribem de ser imbècils que
la història, no sé si l'havíeu fixat, però sempre repeteix. I som ben capsigranys que cada vegada caiem amb el mateix parany, és a dir, ens treballem la mateixa pedra. Com per exemple, la puta mania de fotre amanides a les intònics, o els dinars familiars que acaben a hòsties per tenir un cosí de l'espanyol. Ara, pel que fa al sentit de l'humor, trobo que molt bo. Bàsicament perquè pot ser un altre que agafant-ho com si estiguéssim vivint dins d'un crematori de cannabis, perquè agafar-s'ho de manera més aviat seriosa seria un autèntic maldecat amb majúscules, tot i que no tan pesat com treballar amb emplemies. Una última cosa, Quim. Veus possible que torni a Persones Humanes? Mira, la idea de que torni a Persones Humanes no em sembla tan boja com deixar que la Violent Esteban es dediqui a escriure llibres, però trobo que ho hauríem de parlar amb el Miquel Calçada o la Mofos que es torni a fer, però jo penso que el Persones Humanes s'hauria de tornar a fer, perquè hauria d'haver durat fins a l'actualitat de fer, perquè un programa amb aquestes característiques, o de catering que hi teníem Cap i Pota, o bar lliure de gintònics, no ho tornarem a trobar. Què en penso de l'humor? Doncs crec que ens ho hem de prendre de manera que ens hem de partir el cul, perquè és que no ens queda altra cosa amb el que tenim. I hem de riure tant que això mateix ens partim el cul i ens surtin unes alborranes així ben grosses i ens peguin a dintre el recte, no? Perquè és que ja em diràs tu si val la pena estar enfadat com un jutge, perquè llavors posen només innocents a la presó que no han fet res, només perquè no riuen. És que són molt amargats. Per això soc músic, perquè així m'ensenyo al món, com així, m'ensenyo al món que l'altra música és una merda, perquè aquí hi ha molta ignorància i no es fa bona música. L'únic que, si em compares d'abans i ara, doncs jo crec que és la mateixa merda, però clar, també tingues en compte que, que hi va haver la democràcia i tot això, la democràcia que ve dels grecs, que també van portar els gais i els iogurts, i coses d'aquestes, però mira, jo et diré una cosa, si tu vols riure, només amb els temes del Juancar ja en tens per matar el coronavirus i saludar una senyora que passi pel carrer. Que s'ha acabat l'entrevista? No, Albert, queden un parell de preguntes. No sé, és que em pensava que com que no deia res, ja s'havia acabat. Vols dir que saps fer aquesta feina? Albert, estàs posant en dubte les meves capacitats per dirigir aquest documental? No sé, és que saps què passa? Que no sabia si tenies alguna pregunta més. Per cert, te l'has mirat mai, l'APM? I el Super 3? Calla, no t'ho creuràs, però jo el Super 3 tenia molts clients de les meves pastilles. En Pau i en Flusky, si no s'explica. Un que es fica sota una alfombra i es pensa que va a veure el món dels dibuixos animats. Ja em diràs per què si en Doraemon tot el dia es toca la cigala. I l'altre que estava dins l'hivernadero i tenia 4 enciams secs i es pensava que tenia cocodrils i micos per allà, no ho sé. Talleu, és bona. Què he traumat a gaires nens? És que ho he fet una mica així estil Rubianes, que espero que allà on sigui li hagi agradat. Mira, tens sort que aquest programa s'emetrà en toc de queda, que si no la teva part estaria més que censurada. I fins aquí la part d'aquest període transitiu on se'ns ha colat l'Albert Pla degut a l'onada de son que ha provocat en Lluís Llach. Ja ho diuen, tocando así el piano, la gente se queda dormida en vano. Ara passarem a la part final amb la democràcia, la qual als rapers exiliats no els hi fa gaire gràcia. T'agraden les sorpreses i les emocions fortes. I què me'n dius de passar-t'ho bé? Per sort, tenim el que estàs buscant.
arriba un nou espectacle del Mago Pop als teatres, ja que, com tots sabem, menys la consellera Vergés, la cultura és segura. El Mago Pop. Entrades ja disponibles a www.abracadabrafarèaparèixer-un-arbre.com. El Mago Pop. Ben aviat als escenaris. La màgia és creure en la il·lusió de les coses. Per això, puc somiar i aparèixer allà on vulgui. I aquí. I allà. I encara més enllà. Veniu al teatre a veure el meu espectacle. I el més important, és aquesta la teva carta? La teva moto és com la teva família. Es mereix el millor. Per tant, per mantenir-se sempre en bon estat, la teva moto necessita l'oli dels campions. Compra patada del litori, per les motos i tots els campions menys el del Marquis. Pels espectadors que s'acaben de connectar ara, bé, és igual haver-se connectat abans. Ara passarem a l'entrevista amb Felip VI, on si de l'AVE de l'Aràbia Saudí voleu saber, ell diu que no sap res. Hola, soy Felipe, el de Navidad. Quería contaros que le he quitado la paga a mi padre, aunque solo la mía, porque la de todos los españoles la sigue recibiendo. ¿Veis? Yo también sé hacer humor, aunque eso no era broma. Así es el humor en la casa real. Nos veamos en vuestra cara, nos cochenteamos de vosotros y no pasa nada. ¿Qué quiero pedir más? Bueno, en realidad sí que hay algo muy molesto. Y es que vivir con Froilán, Elena y Marichalar no es nada fácil. Así que voy a poner en práctica todo lo que he aprendido de papá. Lo siento mucho. Me he equivocado. No, corta, que no puedo. Buenas noches, my friend. Tengo algo muy importante de deciros. El bigote is back. Así que vamos a ir a conquistar el peñón para celebrarlo. Què diu ara aquest? Calleu, que ho esgarrareu tot. Li hem dit que era el nou general militar d'Espanya perquè vingués, i de moment funciona. I com us ho heu fet? Li hem donat una mica de bé. Oiga, desde donde yo sepa, no es nadie para decirme cuántas copas de vino puedo o no puedo tomar. Ni mis abdominales son tan agresivos, señor González. Dimita usted, señor González, porque si bebes, no conduzcas, because if you drive, don't drink. Talleu i porteu-lo ràpid fora del plató, que va tan borratxo que encara se sentirà un manifestant d'aquests el 20 de novembre. ¡Qué nenaza, José Madre! Yo llevo 50 años bebiendo ron y fumando puro como un bellaco. Y aquí estoy, como un auténtico roble. Hablando de juerga, recuerdo esos días con mi amigo Joan Manuel. Ese que hacía eso de tirurirurirurí. ¡Qué grande! Serrán. Yo lo imitaba a él y él me imitaba a mí. Hacíamos imitaciones antes que Carlos Latre. Eso sí, si era con un par de guiris, mejor. ¡Qué tiempos aquellos! Ei, què tal, penya? Com veieu, jo també soc superjove, més i tot que l'Ada Colau. Com que no vaig guanyar les eleccions per ser alcalde de Barcelona, he vingut en lloc del meu germà. Ja veieu que tenim molta xispa als Maragall. Ens ho passem teta a casa, Bé, sobre el Polònia ens imita el mateix actor, en Queco Novell. Al final serem d'aquells germans que s'assemblen, no? Que jo també sé fer allò del que cabron, i que amb menys ganes, perquè tampoc es plan de muntar un escàndol, i més quan hi ha veïns que es podrien queixar amb tot el secret del món, perquè tampoc són hores de començar a gravar, i crec que
El límit d'un matí està una mateixa por. Perdó, per poder cuinar al límit, utilizo la marca de olla Adrià de Ferro. La meva nova marca de herramienta culinària que podem provar a qualsevol supermercat o botiga. Vegeu que el meu geni hauran fet servir aquesta eina. Era un dia. Puedo afirmar con total seguridad que la crisis que se está tragando Pedro no tiene nada que ver con la que me comí yo del ladrillo, porque la mía era un auténtico chiste. Eso sí, voy a seguir dando el apoyo a Pedro, ya que al final cayó bien a los varones del PSOE. Aún así, porque Susana Díaz al final no lo echó. Pero lo realmente importante, lo que nos atañe a esta maravillosa tarde, es que Solves me sigue debiendo 10 euros de una cena. Por favor, pido desde aquí, de forma pacífica y ordenada, que se me devuelva el importe hacia mi cartera, para así evitar malentendidos. ¿Qué pasa? Si no queríais estos rollos, la otra opción era el muermo de Montilla. Así que os aguantáis. Chist, José, chist. Como director, actor y persona gilipollas como cualquiera de este mundo, quiero anunciar el estreno de la nueva película de Torrente, que se va a llamar ¡Os la habéis creído! Pero es que, madre mía, ¿pero cómo os puede gustar Torrente? Si es un ser despectivo, machista, pervertido y más adjetivo negativo que me da pereza pensar. Es que a mí, precisamente, no me aporta nada hacer el personaje de Torrente. Y mira que lo he escrito yo y todo, quería decir. Además, ¿qué ser va pidiendo a todo el mundo masturbarse mutuamente? Si es que esto da un asco que te cagas. Porque además, las famosas pajillas es que eran de verdad. Porque es que allí no había ni trampa ni cartón. Y es que si me toca con la de Bowie, es que hasta a lo mejor me puede gustar, pero me tocaba con el personaje de Cuco y ya me ves como todo español de pura cepa pensando ahí en Amanda Fox. Resumen, quiero dar apoyo a todas las artes y culturas, porque la cultura es segura. ¿Habéis visto qué chiste más malo he hecho con mi apellido? Obviamente es broma. ¿Cómo va a ser cultura si estoy yo por el medio? Ei, què tal? Jo la mar de bé. Bé, potser no tan bé. És que des d'aquell dia que els de la CUP em van negar la investidura, que no aixeco cap. Ni en Quico, quan em diu Artur, aniré a una clínica i em canviaré de gènere perquè deixis a l'Helena i podré vindre amb tu. No li digueu que parlo tan bé d'ell, que si no el tindré tot el dia enganxat a sobre. Bé, com que això anava d'humor, havia pensat que potser em podríeu ajudar. No m'obligueu a mirar-vos amb la meva mirada assassina de quan em fan preguntes sobre el 3%. Què, tampoc? No pot ser això! Un respecte! Vaig ser el 129è president de la Generalitat d'aquí de Catalunya i no tinc per què se'm tracti així quan vaig ser el promotor de les tisorades. Ningú ha fet com jo. Ei, ho heu vist, Ara he estat bé. De vegades se m'il·lumina la bombeta. Bé, volia acabar amb un consell per tots els joves d'aquí de Catalunya. Més que res dir-vos cap fred, cor calent, puny ferm i peus encimentats i cap al besòs. Bé, ostres, això era per en Duran, m'he equivocat. Veieu, al final encara en sabré fer d'humor, En resum, visca Catalunya, amb il·lusió. Em sap molt greu que haurem de tornar a anar amb publicitat perquè el següent convidat és Mariano Rajoy i entre Mas i Rajoy no poden estar junts. Ya lo saben, quien se pelea se desea, pero a escondidas para que nadie les vea. Per tant, tornem després de la publicitat per finalitzar amb el documental.
Ya llega el nuevo juego de Super Mario, la nueva versión hecha en 4D. Descubre experiencias alucinantes con la nueva realidad virtual. Here we go. Let's play. Yahoo! Salta y corre por los maravillosos 8 mundos del juego y disfruta de una experiencia totalmente en primer plano. Yahoo! It's me, Mario. Bring, bring, bring. Estas navidades pide el nuevo Super Mario. Okidoki. Hazte ya con el nuevo juego de Super Mario. Ya a la venta. Y de regalo, el nuevo Super Mario Cross. Corriendo contra todos tus rivales con motor y barro. ¡Let's race! ¡Yahoo! Quiero un juego de estos. Total, invita a España. Estem gravant. Sí, ¿podría venir Soraya a sustituirme? Es que no la quiero cagar. A lo mejor digo que soy M. Rajoy. Qué marrón. Bueno, como este va de humor, voy a contar un chiste. Por ejemplo, va un juez, un político y un banquero que han falseado dinero. ¿Quién va a la cárcel? El catalán. Este me lo contó Marchena el día que me fui, así en plan de despedida. Más majo. Yo no sé por qué le cae tan mal a Junqueras, con lo buen tío que es Marchena. Ahora sí, la contribución que hizo yo al humor es magnífica. Con los chuches y la europea, y el vecino y el alcalde. ¡Qué recuerdos! Bueno, yo me voy riendo que hace como unos 3 minutos que no me rasco los huevos y si no se enfadan. Ostres, quin detall que heu vingut aquí a Waterloo, Però què passa, que no m'expreso bé o... És que no sé què estàs dient de Waterloo si estem a Fogueroles. Però calla, beneit, encara vindrà la Guàrdia Civil i em portarà estremera. Tranquil, que no estem en directe. I a més, un cop haguem emès el programa, tu ja estàs a Bèlgica amb un comino un altre cop. D'acord. Bé, de fet, el dia del gener del 2018, el dia que s'havia d'investir el nou president de la Generalitat de Catalunya, jo estava preparat a Barcelona per entrar i proclamar-me president, reclamar el meu càrrec. Què va passar? Que els d'esquerra són uns botiflers, però jo estava preparat. Ara, l'humor em deies, no?, que era el que hem vingut aquí. A mi des del primer dia se'm va dir que la conya de la pastisseria dels pares i tot, bueno, resulta que al final vaig ser el primer president de Catalunya pertanyent al gremi de fleques, de pastissers, no? Però bé, en la legislatura, vam fer el camí cap a la república, vam haver de pactar amb la CUP, amb persones com l'Anna Gabriel, en qui se'ns assembla el pentinat, i tot anava bé fins que ens van fer caca i vam engegar-ho tot a prendre pel sac. I aquí estem, tu. Parlant d'estar, jo hauria d'anar tirant que si no en començo sense sol i no vull partits nous arran del PDeCAT un altre cop. ¿Acaban de ver a Puigdemont? Es que quería cogerlo para así demostrar que mi partido, aunque se supone que es de izquierdas, es de derechas. Si no, ya me dirás qué hacemos con Josep Borrell en el partido. Primero de todo, decir que el humor es para los feos. ¿Para qué quiero yo ser gracioso si ya soy guapo? Además, si quiero reírme, ya tengo a Mikel con sus bailecitos. Aún así, soy un tío con un gran sentido del humor. No sabéis lo tronchante que es ver a Pablo Iglesias tener que tragarse sus ideales solo para ser el cuarto vicepresidente del gobierno. Es alucinante. El otro día, en broma, le dijimos que debería volver a jurar el cargo ante el rey. Empezó a convulsionar. Fantástico. Bueno, yo os dejo. Tengo un país que gobernar y una cara que mantener. Porque después de que Cristiano se fuera de la Juventus, soy el tío más guapo de Madrid. Fins aquí el Sense Ficció d'avui, el qual ha tractat temes molt compromesos. Per aquest motiu, volia demanar la recaudació de paquets de tabac per quan tot l'equip directiu entri a la presó. Ya lo diuen, que en la cárcel tiene un cigarro, se ahorra que le metan el tubarro. Això és tot per avui i ens veiem la setmana vinent. Molt bona nit.
Oiga, ¿está dentro del programa? Pues que se ponga. Oye, los billetes de peseta siguen llevando la cara de mi amigo catalán Verdaguer. Mire usted, Miguel, a día de hoy ya no se utilizan pesetas, se utilizan euros. Y todo porque a unos señores les salió plenamente de los huevos. Pepe, que no pegues esos sustos. Que me asustas más que el que lo pegaba yo a los chinos. ¿Qué quieres? ¿Que aparezca y me veas pelándomela debajo de ese manzanero que hay allá abajo? ¡Cuánto placer bajo ese árbol! Ya me la estoy tocando solo de pensarlo. Oye, deja de decir guaradas, hombre. Venga, para eso que quiero el tanque, que lo tenga aparcado en doble fila. Y si no, os van a cobrar en el zona azul. Vale, venga. Pero te advierto que voy a pasar de voz en off a freno de mano. Y lo haré con toda la polla. Oye, no, que sepas que nos lo vamos a piñar. ¿Por qué no podéis coger ese freno de mano? Además, que encima luego no nos van a devolver los $3 del casco. ¿Cómo se nota que piensas con la cabeza? Si pensaras con las pelotas y además te colgaran como a mí, te lo pasarías mejor. Un moment, com que s'ha acabat? Tu no te'n vas d'aquí sense explicar-me per què no surt cap dona al documental. Oh, és que tinc una veu greu i no hi sé imitar. Basta! Des de la CUP, Crida Constituent, no considerem per vàlid aquest programa fins que no surti una dona. Perquè has parlat gairebé de 100 anys i gairebé no ha aparegut cap dona. Què és això? Que no podem fer comèdia a les dones? Què passa? Que per no tenir una merda flàcida entre les cames ja no puc fer la meitat de les coses? Masclista! Les dones som tan importants com els homes, o fins i tot més. Per tant, vull fer apologia de que hi hagi més dones que es dediquen a fer comèdia, com l'Agnès Busquets, la Clara Segura, la Mireia Portas, la Lara Díez o la Judit Marín, la meva imitadora al Polònia. No dic les dones d'Espanya perquè és un estat feixista, opressor i corrupte que jutja persones per només haver dit cago en Déu. I a la CUP no ens representa. Parlant de la CUP, marxo que tenim assemblea a un Ateneu. Però recordeu, primer de tot, la cultura és segura. I segon, que totes les persones, siguin del gènere que siguin, tenen dret a poder expressar allò que més desitgen fer. I no hi ha millor manera que fer-ho a través de les arts. És una forma clau d'expressió i crítica necessària a l'actualitat. Per això cal donar suport a totes les actrius que no poden treballar per una pandèmia mal gestionada. I a sobre han tancat els teatres amb només una persona contagiada. Repeteixo, i no em cansaré de dir-ho, la cultura segura. Caraván, preparats. Llestos quan et sentis còmode. Hola, soy Felipe, el de Navidad. Saps qui? Deu estar Genís. Un muntony. Llàstima que no era de Sant Genís, era que era notari, no escolti. Això no toca. La foliada. Ja. Bé, doncs entrem al nostre amagatall. Bé, aquí aquest plano és el que s'ha vist durant tota la gravació. Tinc el guió per la primera part ordenat, que és raro. Aquí tinc un truco que no es veu a càmera, però aigua, per què? Perquè tinc set, no. Depèn del personatge, té molt desgast de veu i fa que hem de posar-nos a l'aire al coll i al puesto que toca, que vagis més fotut. Aquí és on es posava els tècnics o tècnica de llum i aquí el director, que ara està al revés, no sé per què, normalment es posava recte, i aquí és on anava l'apuntador o director del programa, com coneixereu en Marc Clotet, aquest espai d'aquí que no es veia. I bé, això és la ruta turística. Tenim un tècnic que és un polipolles i carrer. Què és això? Xuta, xuta, xuta. Qui t'ha escarrat?
Sí, tio. Està bien dicho. Una conclusión de las mías. Catalans. Encara més enllà. No, Caudillo. El que passa és que això no és un discurs, és un documental presentat com a ciència-ficció, on hem... Oye, ¿aún está vivo ese amigo vivo, verdad que? ¿Que no lo compara el texto? Vale, gracias. Una mediana con barra de mejoras. Ay, mi amor, pero qué caliente. ¿Cómo te gusta? Boris. Yo soy Boris, cariño. Ay, mi amor. Ay, mi amor, que yo soy Boris. Ay, nene, ay. Ay, mi amor, qué cuitón eres. Vaya. Ya nos vamos a Bruselas. Va. No, si quieres nos vamos al... Coño, vamos a la mansión que pagan todos los catalanes. No, nos vamos al Conga por un minuto de 30 centímetros. Yo en la primera, que ahí está jugando. Uno, bueno, estamos por coche. Va. Com que tornem? El salt al final ha sigut... Per què? No, ja al final... Ja pensava... No passa res, però... I presentem el nou fitxatge de la temporada, que ara ens farà uns tocs de rigor per llançar-li al públic 4 petons. ¿Qué dijiste? Que el rato me veo muy raro, loco. Es posarà a fer tocs, 1, 2, farà una vaselina, aguanta encara amb el pit, Que és així? Gol d'Esperó! És el cama d'abans amb els cabells llargs. Rico. No sé, esa futbolista, no ho pienso tant. Puta, treguis això d'aquí, que m'està molt bé que xerris, tio, però... Jo estic aquí, que haig de gravar des d'aquí. Molt bé, molt bé. Vale. Now this is a story all about how my life got flipped, turned upside down, and I'd like to take a minute, just sit right there. I'll tell you how I became the prince of a town called Bel Air. In West Philadelphia, born and raised, on the playground is where I spend most of my days. Chilling out, maxing, relaxing, all cool and all, shooting some b-ball outside of the school. When a couple of guys who were up to no good started making trouble in my neighborhood. I got in one little fight and my mom got scared and said, "You're moving with your auntie and uncle in Bel Air." I begged and pleaded with her day after day, but she packed my suitcase and sent me on my way. She gave me a kiss and then she gave me my ticket. I put my Walkman on and said I might as well kick it. First class, yo, this is bad. Drinking orange juice out of a champagne glass. Is this what the people of Bel Air living like? This might be alright. I whistled for a cab and when it came near, the license plate said fresh and it had dice in the mirror. If anything, I could say that this cab was rare, but I thought, man, forget it. Yo, home's the Bel Air.